Al segle VIII, fa 1.300 anys, Europa no era tal com la coneixem ara i Catalunya només era un conjunt de territoris de frontera. Els francs de Carlemany van reconstruir un imperi a Europa. Al sud es van trobar amb l'imperi musulmà que havia traspassat els Pirineus. Els francs els van prendre al sud de la Gàl·lia i al nord-est d'Hispània. L'imperi de Carlemany va impulsar un renaixement polític i cultural que, amb la cooperació de l'Església, va començar a dibuixar una nova civilització, llavor d'Europa, amb una eina fonamental, l'escriptura. Em dic Clio i us proposo fer un viatge fins a la Catalunya carolíngia. Us haureu de capbussar en la vida quotidiana d'aquells temps llunyans i resoldre les situacions que us plantejaré.